Els candidats d'Esquerra s'han desplaçat avui fins al barri Verge del Lluc de Palma per animar els veïnats que vagin a votar el proper diumenge. Es comprometen a donar solució a les mancances que pateix la zona des de fa anys, entre d'altres, l'eliminació d'un pas a nivell d'alta perillositat o la posada en marxa del PAC que es va construir fa uns anys. Ho han fet durant una visita al centre de gent gran Reina Sofia, on han aprofitat per repartir paperetes entre els socis.